Claro, fa una estona. Me cago en Déu. Au. Aquest tros d'aquí, si pot per la cinta. I jo he començat a fer aquesta base d'aquí i hem situat un poc la figura de Sant Antoni. Això serà la base del dimoni gros. Pues troba'm dia 6 de desembre. Bueno, són les 10. No he mirat, però són les 10 de dir. Ahir ja van venir, mireu-lo, Antoni, mireu la feina que fa. Cojo, metem una llama. Ara ja només queda això. No, mentida, espera. No. És. Vaig tastar. Tenim un Julio, que fa mitja hora que estan preparant això, i només ha fet això. Aquí, que em fot i bé, segueix. Com no m'hi fos. M'estàs fent massa. No, perquè no he estat pensant nada cap ulla. Sí, no? Mira el... de aquí. Esto de aquí. Relativo de la mayoría. I ho fa Aquí, allà. aquest. I ho fa allà. Aquest no. Aquest. Aquest. Per què no se sap? No se sap, Toni. El verd no se sap? Jo, home, per aquí de dentro meu. Tu creus que de dentro meu? El Bernat.
Li deien Bernat, li deien Tomeu. Toni, confirmació, per favor. No m'agrada que tots els noms. Per favor. Pixeri! Ale, tenim aquí la banya, que bé, ja l'hem provada aquí. M'haurà costat moltíssim, perquè, clar, pesa molt i està torta. I hem arreglat aquest forat. Ya di bueno. Lo importante es que se senti bueno a último Una moment. cosa. Cosirem, ja veurem com. Tu mare, que és una experta, no? Sí, una experta. Tierra. Y grabando a la vez, ¿eh? Sí. Sempre t'hi haurà. Així plagat d'una manera rara. Vinga, va! I va bé. D'una manera rara. Julio, M'agrada el teu cas. No d'un o mas, un mes d'un mes en castellà. Un mes. Això són 4 o 5 setmanes.
La tercera cadira i definitiva. Espera'm. Està bé. Tant ja. Maria, de dalt, també s'està pintant. I ara hem fet un forat amb les prebrotges, ja, amb una brotxa de 10, hem fet un forat aquí, que travessa fins aquí. Per què? Perquè si el ferréssim en silicona ja tenim males experiències de l'any passat. No posis estar... Ha d'anar recte. Vale. Vale. No gira. M'he donat compte que no gira. Hem passat aquí... Joder, Toni, m'hauràs tapat les proves. Li hem
Però resulta que el dimoni ara mateix està agafant moltíssim de pes aquí darrere i encara li falta el cap i aquí s'està alçant. I resulta que tot això s'aguantava amb aquest taco poet així. Tenim aquest arreglat, ja queda empaperar, vàrem acabar de ferrar les fustes, tot el rotllo aquest. Vàrem pintar la base, que ja hi ha trastos per damunt. Mira si ha durat poquet. Quin trasto! Avui som... l'endemà d'ahir. Dissabte, dia 13, són les 10:30, diria que quasi les 11 de matí. Han duit la tola ja, el xat de dimoni l'hem provat aquí, però bueno, reforçarem un poquet la cama, tot això, perquè té molt de pes allà damunt i m'ha passat bé això. Avui perquè no hi ha mentit. Veus? Aquí se veu un poc millor, ja brilla un poc. Hem acabat de ferrar la llana allà, hem acabat de reforçar el palet allà baix, ho podeu veure. Bueno. Avui també haurem de col·locar tot això perquè demà estigui a punt per sortir tot. I ara hem agafat totes les medides de la grava i farem el dibuixet en terra. Per motius obvis. Aquí tenim el dimoni petit, en la base aquesta. Per motius obvis. No té per què. I bueno, això és tot. I ja és demà això.